terme castell té el seu origen en la paraula llatina castellum, diminutiu de castrum, lloc fortificat. La major part de castells medievals catalans es varen construir entre els segles X i XV. Amb el pas del temps, les seves restes s'han convertit en la imatge icònica d'una època i encara avui constitueixen també un aspecte rellevant dels nostres paisatges, tot i que sovint les construccions que podem veure siguin el resultat de reformes posteriors. Catalunya, com a terra de frontera entre dues cultures, la musulmana i la cristiana, va ser un magnífic escenari d'intercanvi de coneixements i avenços tècnics que van afectar d'una manera molt important l'arquitectura militar. El castell, més enllà de complir les funcions de defensa i control territorial, es va convertir també en un símbol per la seva presència en el paisatge, en una manifestació del poder i, des de la perspectiva administrativa i econòmica, en l'element més visible d'una organització territorial. En els segles XIII i XIV, el Regne d'Aragó es va convertir en una veritable potència mediterrània. Va ser en aquest període quan l'arquitectura militar medieval va assolir la seva màxima expressió. En el segle XV es va configurar un nou escenari en el que l'evolució de la tecnologia militar va tenir un paper determinant, sobretot a partir de la generalització de les armes de foc. Com a conseqüència d'això, els vells castells medievals van restar obsolets per desenvolupar les principals funcions per les que havien estat concebuts i molts d'ells van iniciar un procés de decadència que va acabar amb el seu abandonament definitiu. Amb la consolidació de l'imperi hispànic, la construcció de noves fortificacions es va portar a terme en relació a la defensa de les noves fronteres. A partir de les darreries del segle XV i sobretot a partir del segle XVI, el disseny d'aquestes fortificacions va seguir les tendències de l'època, amb edificacions adaptades a l'ús de l'artilleria i basades en un nou esquema en forma d'estrella. És el que s'anomena traça italiana. Les troballes arqueològiques i textos medievals ens ajuden a entendre com es vivia en els castells, la funció dels espais, l'alimentació, el comerç de productes i objectes emprats en la vida quotidiana. Conèixer l'evolució dels castells catalans, resseguint els testimonis que encara resten dempeus d'aquestes construccions, representa, doncs, un exercici de repàs no tan sols a un àmbit rellevant del nostre patrimoni, sinó també a més de 5 segles d'història del nostre país.